Hola, vos presentem el pas de llengua per a tercer de primària, un quadern de 32 pàgines més 4 pàgines extra que també està disponible en llengua castellana amb el nom de Puente. L'objectiu del pas és treballar el contingut curricular bàsic segons el Departament d'Ensenyament. Visualitzant les pàgines podreu veure que la presentació d'aquest quadern és molt amena, amb una estructura clara i ben definida per facilitar el treball de l'alumne sense complicacions. Al ser un quadern fet per docents, realment ajuda a treballar les dificultats d'aprenentatge. Seguint els indicadors del Departament d'Educació de Primària, ha d'estar preparat l'alumnat per donar respostes innovadores en una societat canviant, ensenyant a aprendre a pensar i a actuar de manera integrada. Amb els quaderns del pas, els alumnes treballen de manera autònoma i aprenen a raonar per ells mateixos, treballant exercicis d'una dificultat bàsica que es permetrà assolir els continguts mínims per passar a quart de primària. El pas pot ser d'una gran utilitat per treballar a l'estiu, ja que poden reforçar el contingut treballat durant el curs. Així mateix, també serveixen de gran ajuda al primer i a l'últim trimestre del nou curs, ja que poden ajudar a consolidar i a reforçar el contingut après durant el curs anterior. El pas treballa la llengua en tots els seus aspectes, la comprensió lectora, l'ortografia i la gramàtica, per tal d'aconseguir activar l'aprenentatge com a vehicle de comunicació acadèmica i social. Creiem fermament que els quaderns pas que treballen el contingut curricular bàsic són necessaris per recolzar tota la feina que s'ha fet durant el curs escolar. Cal donar les màximes eines a l'alumnat per a que puguen trobar facilitat en assolir els continguts. Aquest quadern, junt amb tota la resta de la col·lecció, el pas de matemàtiques en valencià, el bridge, que és el pont anglès, el puente de llengua, estan adaptats al nou curricular i és per això que permeten que l'alumnat tinga una seguretat acadèmica, gràcies a que és material fet per docents i que comprenen les dificultats d'aprenentatge que hi ha a les aules.